Vols aprendre valencià? Vols presentar-te a les proves de la Junta Qualificadora? L'Oficina de Promoció i Ús del Valencià de l'Ajuntament de Torrent t'ho posa molt fàcil, amb un grapat de recursos i enllaços d'internet que et garanteixen un mètode senzill i guiat d'autoaprenentatge que et serà molt útil. Com? Només has de seguir estos passos. Cal que entres a la pàgina web de l'Ajuntament de Torrent, www.torrent.es. Justet a la part baix de la galeria d'imatges trobaràs desplegades una sèrie d'icones en horitzontal per accedir als diferents serveis i departaments municipals. Has de buscar la icona de l'Oficina de Promoció i Ús del Valencià i fer clic a sobre. Així, entres als subapartats de l'oficina i has de buscar el que posa el valencià en un clic, aprenentatge en línia. Este apartat, per una banda, recull una sèrie d'enllaços a gramàtiques, diccionaris i altres recursos, com vídeos i jocs didàctics. Al costat de cada enllaç tens una explicació curteta de cada un per a fer-te'n una idea del que hi pots trobar. I per altra banda, hi ha diferent material per a preparar-te les proves de la Junta, però organitzat per nivells. Ara et convidem a anar veient els apartats per a millorar el teu valencià o per a preparar les proves de la Junta. Així, en l'apartat de gramàtiques, entre altres, pots accedir, per exemple, a la gramàtica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, gramàtica fonamental per a preparar-te els exàmens de la Junta, la gramàtica 0, molt completa i de consulta ràpida. Un altre tipus de recursos amb un altre format són els que trobaràs en l'apartat de qüestions lingüístiques, que conté vídeos explicatius de temes concrets i de manera lúdica i entretinguda, com els vídeos de Tenim Paraula, o de Polimèdia o altres publicacions com dubtes lingüístics amb il·lustracions i exemples per a resoldre dubtes freqüents de la gent que s'examina de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià. En l'apartat dels diccionaris tens a mà el més recent, el Diccionari Normatiu Valencià de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en què cal destacar que podem trobar totes les formes conjugades dels verbs, i també el Diccionari Normatiu DIEC o el Diccionari Valencià en línia, en què pots fer les consultes en valencià o en castellà. En l'apartat programari hi ha des d'un programa de fonètica que ajuda a pronunciar bé els sons i les paraules i programes de traducció automàtica, com ara Internostrum i Politraductor, fets per les universitats valencianes i el SALT. Després d'este repàs de tots els enllaços que de manera genèrica t'aprofitaran per a estudiar la gramàtica i aclarir els principals dubtes lingüístics, si vols presentar-te a les proves de la Junta Qualificadora, trobaràs més recursos, però esta vegada pràctics, exàmens, exercicis, dictats, que hem organitzat segons el nivell d'acord amb la prova a la qual vulgues presentar-te. Pots triar oral, elemental, mitjà i superior, i les específiques de llenguatge administratiu, mitjans de comunicació i correcció de textos. Però anem per parts. Primer de tot, de cada nivell trobaràs models d'exàmens d'altres anys perquè els pugues consultar i fer. Trobaràs també el joc La meua ciutat, fet per l'Ajuntament de Torrent i altres ajuntaments més, que permet de manera lúdica aprendre molt de vocabulari amb diferents nivells de dificultat. També hi ha Muts Mots, que ofereix exercicis molt variats per a tots els nivells. I ara passem a parlar de manera específica a les diferents proves. Si vols presentar-te al nivell oral, pots triar exercicis pràctics d'eixe nivell de la Universitat Politècnica de València, lectures i text de comprensió de la Junta Qualificadora, diàlegs de la Junta Qualificadora, en què pots escoltar els diàlegs que posen en els exàmens i després respondre el test de comprensió i així practicar per a l'examen. Si et presentes a l'elemental, pots fer pràctiques de dictats amb este enllaç de la Universitat Politècnica de València, que també disposa d'un altre enllaç per a exercicis pràctics agrupats en blocs temàtics. Molt útils i pràctics també són els programes Jugallengua i Pràctic, que et permeten practicar exercicis autocorrectius i pots veure l'evolució del teu aprenentatge.
Per al nivell mitjà, a banda dels enllaços que ja hem comentat i que aprofiten també per a preparar este nivell, com són Jugallengua, Pràctic o el joc La meua ciutat, específicament per al mitjà hi ha Interval, que són exercicis en forma de test i amb el mateix sistema de puntuació de la Junta Qualificadora. També pots practicar dictats d'eixe nivell, tant de la Junta Qualificadora com de la Universitat Politècnica i, per descomptat, entrar a veure els models d'examen d'altres anys. Amb el mateix sistema tens a la teua disposició exàmens del superior, els programes i jocs, Pràctic, Jugallengua, Muts Mots, La meua ciutat, dictats i també, de manera específica per al superior, el Interval. Quant als nivells específics, també trobaràs en cada un models d'exàmens, recursos específics per ajudar a preparar-te'ls, llenguatge administratiu, mitjans de comunicació i correcció de textos. Finalment, l'Oficina de Promoció i Ús del Valencià de l'Ajuntament de Torrent també disposa de vídeos propis que de manera molt senzilla i només amb 2 o 3 minuts tracten temes de gramàtica que són difícils de trobar o que resolen dubtes lingüístics comuns en la gent que s'examina de valencià i també vídeos de lèxic per àrees temàtiques. Per a veure estos vídeos que t'ajudaran molt per a preparar les proves, has de fer clic en l'apartat de Canal TV, Vídeos de Llengua. L'oficina també té comptes oficials al Facebook i al Twitter on diàriament publica continguts de llengua. Et recomanem seguir-nos. Aprendràs encara molt més. Com veuràs, es pot aprendre valencià de manera còmoda i pràctica amb tots estos recursos que des de l'apartat de l'Oficina de Promoció i Ús del Valencià a través de la nostra pàgina web posem al teu abast. Et desitgem un bon i fructífer aprenentatge!